Hipocondríacs de Catalunya! Jo sóc aquí! Ja tenim els primers casos de coronavirus a Catalunya! He marxat d'Itàlia per instal·lar-me aquí! Ah, ja no podia més amb els italians! Que pesats! Tot el dia tirant-me la canya! De la selvaggia. Mamma mia! Questo del virus, atacame! Estic molt content d'estar a Catalunya. Jo, per la meva part, us prometo mocs, esternuts i febre i res més! Gràcies per acollir-me! I que comenci el pànic! Que jo estic treballant aquí espantant aquests senyors. Soc Alba Vergés, consellera de Salut. Catalans, catalanes, no hi ha res a témer. Només cal rentar-nos bé les mans i fer servir mocadors d'Onsalús. Ai, sobretot, parlar el coronavirus en català perquè vingui de fora, no tenim per què adreçar-nos-hi en castellà. Si seguim aquests consells, tot anirà bé. És més, podem centrar-nos en la part positiva de tenir el coronavirus a Catalunya. I és que, per fi, Europa ens mira! Així que, calma! El coronavirus no és un virus més perillós que el virus de la grip. Per tant, no cal caure en l'alarmisme. Aixa! Morirem! Morirem tots! On són les mascaretes? On són les mascaretes? Ostres! Ara potser m'he passat una mica. Perdoneu. Per si de cas.